Bon vespre a tots i a totes. Se sent? Ara millor? Perfecte. Doncs bon vespre a tots i a totes. La veritat és que avui estic molt content per dues setmanes i mitja fent un fart de quilòmetres i sobretot aguantant el pesat aquell de l'Alejandro Fernández, el pesat aquell de Ciutadans. I avui finalment és l'últim dia, ja és el mes, ho faig a casa, o sigui que no podia acabar d'una manera. I bé, diu així. En aquest proper 21 de desembre només votem una cosa, i no és precisament canviar una bandera espanyola per isar-ne una altra de catalana, sinó que és més complex que un plegat. És poder avançar cap al futur o tornar cap a un passat. Un passat que setmanes enrere era gris clar, a poc a poc es va anar fent gris fosc, però que a dia d'avui, i veient la senyora Cospedal sense fotos amb bateries antiaèries a l'aeroport de Reus, ja ni és gris clar ni és gris fosc, és negre, negre, negre del tot. I el bloc del 155, PP, Ciutadans i el PSOE, però a l'Estat, perquè a diferència d'altres campanyes electorals, això no és una competició entre partits, és una guerra declarada per part d'un Estat, ens van deixar molt clar. Si un cop més, aquest 21 de desembre, els i les independentistes tornem a guanyar democràticament a les urnes, tornaran a dissoldre el nostre govern i el nostre Parlament. Tornaran a gestionar les nostres institucions des de Madrid com si fóssim una simple colònia. Continuaran utilitzant l'aparell judicial, com estem veient aquests dies a Reus, per omplir encara més les presons. Ens enviaran encara més militars. Aquesta setmana en portem 650, des que tenia 7-8 anys que no veia militars a la Mossada. 20 i escaig anys després hem de tornar-los a veure. Que se'n vagin, que no es necessiten per res aquí. Doncs, després de tot això, encara ens parlen de la fractura social, d'aquesta fractura social que, com deien abans les companyes, l'única responsable d'aquesta és la crisi capitalista que estem patint. I malgrat la nitidesa i la claredat del discurs de l'amenaça de la por que pretén guanyar les urnes antidemocràticament a base de convertir-nos i de fer que no anem a votar els dels independentistes el proper 21 de desembre, encara n'hi ha, dins d'aquest bloc sobiranista, que pretenen retornar-nos a pantalles passades, que pretenen tornar a buscar possibles encaixos, tornar a la negociació, allò del peix al cove, allò de la reforma fiscal, tot allò que portem dècades, dècades i escoltant i que mai hem vist ni veurem, perquè tots sabem i totes sabem que l'Estat espanyol no està disposat ni a cedir un pam. Per això la CUP som clars davant de la ciutadania. Nosaltres no ajudarem a ser còmplices de fer triomfar aquest 155 i serem còmplices de trair el mandat democràtic de l'1 d'octubre. Aquell mandat democràtic que vam haver de defensar votant, defensar les urnes, defensar els col·legis electorals amb el nostre propi cos. I és per això que demanem a Esquerra i a Convergència, igual com l'1 d'octubre vam de votar perquè sabíem que el vot era vinculant, perquè sabíem que el vot servia per proclamar la República i per iniciar el procés constituent, demanem a Esquerra i Convergència que siguin clars i que diguin abans del 21 de desembre què és el que faran a partir del dia 22. Perquè la CUP, sí que ho diem clar, som la garantia de no retrocedir, de no tornar al passat, de no tornar enrere. I també som la garantia que després del 21 de desembre no estarem 4 anys més de processisme i 4 anys més d'autonomisme, sinó que això, l'1 d'octubre, ho vam enterrar, vam tirar la furgoneta pel precipici i a partir d'ara l'únic que toca és complir el que el poble va dir l'1 d'octubre i això és consolidar la república i iniciar el procés constituent. I quan el deia cristal, si ja pensava que era un piropo i ara estan dos super equidistants, però no és res. Doncs bé, aquesta gent ens deia que ens han d'esperar 10 anys a que hi pugui haver un canvi a l'Estat espanyol que ens permeti llavors tindre 2/3 al Congrés i al Senat per poder reformar uns articles de la Constitució que ens permetin poder fer un referèndum pactat.
I jo em pregunto, han d'esperar 10 anys per fer tot això tan complicat si quan aquesta gent només porten 5-6 anys de vida i van dir que eren els representants de l'esperit del 15M, van dir que anaven a l'estat espanyol a assaltar l'estat i obrir-lo per la base per enfrontar el règim i enfonsar-lo d'una vegada. I no han passat ni 10 anys i el senyor Pablo Iglesias el dia 6 de desembre estava fent una reverència al rei d'Espanya al Palau de la Zarzuela i estava brindant amb cava, amb militars, amb els que han votat el 155, el fiscal. Per tant, l'única sortida que ens és l'Estat és la desobediència i la unilateralitat. Dues paraules complicades de pronunciar, però que portem tants cops dient, al final ja en surten fàcilment i tot. Ja no sols per avançar en els nostres drets nacionals, com hem vist, que no ens permeten de poder fer un referèndum pactat, que és el que tots i totes voldríem, sinó que tampoc no ens deixen avançar en drets socials. Abans comentaven les lleis que el Tribunal Constitucional ha anul·lat o ha suspès. Podríem parlar també dels milers de milions d'euros que els treballadors i les treballadores dels diferents pobles de l'estat espanyol han pagat amb els nostres impostos i l'estat ha regalat als bancs amb aquest rescat bancari de més de 40.000 milions d'euros que s'han embutxacat per poder fer beneficis mentre a nosaltres aquests mateixos bancs en fan fora de casa quan estan a la llum, quan estan a l'aigua. I no sols això, sinó que després va el senyor Montoro i diu: ciutadans i ciutadanes, el mes de març i l'abril, tothom ha pagat l'impost de la renda, però ara farem una amnistia fiscal per tota aquella colla de lladres que paguen els seus diners a Suïssa i a l'Existim, que es puguin blanquejar aquí, pagant un percentatge menor del que han de pagar tots i totes nosaltres que ens han d'aixecar per anar a treballar, a tots ells que més s'aixequen a les 10 o les 11, esmorzen i després se'n van a arribar. Per què treballem? Aquesta triple ofensiva de l'estat espanyol, l'ofensiva contra els drets nacionals, contra els drets socials i després del 155 contra els drets polítics i civils, només ens queda la república. Una república que ha de venir precedida dels decrets de la dignitat, uns decrets que han de servir per eixamplar aquesta base social de la república, aquesta base social que parlava el David, però que també han de servir perquè si volem avançar, primer, com a mínim, hem de garantir que la gent del nostre poble pugui subsistir, ja no sols viure digne, sinó subsistir, i això ara mateix no és possible. Per tant, la posada en funcionament d'aquestes lleis socials que el Tribunal Constitucional ens va suspendre o ens va anul·lar, han de servir per intentar frenar aquesta autèntica hemorràgia social que està provocant la crisi capitalista. Una república que ha de donar lloc també, i no ho proposa la CUP, està aprovada al Parlament, a un procés constituent, a un procés constituent de caràcter democràtic, popular, participatiu i horitzontal. Perquè aquells que parlen de fractura social ens han renunciat de representar-nos. Quan nosaltres diem que en aquest procés constituent votarem entre tots i totes, entre les que som independentistes i les que encara no ho són, entre les que han nascut aquí i les que han vingut de fora, fins i tot aquelles 830.000 persones que aquest dijous l'estat espanyol, aquest que diu que nosaltres provocam la fractura social, els impedeix el dret a vot amb una llei d'estrangeria que és clarament racista i que fa que catalans i catalanes no puguin votar i en canvi hi hagi persones que per simple fet d'haver nascut a Espanya portin 3 dies aquí i sí que puguin votar. Per tant, un procés participatiu en què, com dèiem abans, com l'1 d'octubre, no mirarem qui millor parla cadascú, sinó que tothom hi serà benvingut i benvinguda. Perquè aquest procés constituent republicà no és un projecte de revolució democràtica, és un projecte que m'imposem a la seva monarquia demofòbica, a la seva monarquia autoritària, que l'únic que pretén és mantenir l'estatus quo i que sigui a base de compagiar milers de persones com vam veure a l'1 d'octubre. Però per tot això, per aquesta dignitat, per avançar el procés constituent, per conservar la república, primer hem de saltar aquest obstacle que representa el 21 de desembre. I per tant és important que no caiguem en aquestes amenaces de la por o de la violència que està fent l'estat espanyol i que no deixem cap vot a casa, perquè ells sí que sortiran tots en massa a votar les urnes. Per tant, ens hem de guanyar a les urnes el proper 21 de desembre. No podem deixar el Parlament i el Govern de la Generalitat el monopoli d'aquest procés.
I hem vist aquestes darreres setmanes que si la ciutadania es desmobilitza, aquest senyor que va tirar la paperera de la història s'escapa i fa cap al Palau de la Generalitat a treure el senyor Puigdemont que no proclami la república, que convoqui unes eleccions autonòmiques com volien precisament aquests del bloc del 155. Per tant, no podem abandonar el carrer perquè per molt que el proper 21 de desembre traguem 10, 15, 20 o 50 diputats, els que siguin de la CUP, per molt que no tinguem tants, el carrer ha de servir perquè aquests senyors de l'antiga Convergència que encara pretenen tornar-nos a pantalles passades o que encara vacilen davant de tot el que ha passat en aquestes darreres setmanes en aquest país no es puguin sortir per l'altra gent i no es puguin retornar a aquestes pantalles passades tan negres. En nom de la CUP, ja us dic, us donarem disculpes, vam enviar tot pas al paper de la història però la vam tapar prou bé i de tot el s'estava. Per tant, enfortim els comitès en defensa del referèndum, perdó, els comitès en defensa de la república, encara vaig anar així pendent, però sobretot, i ara m'ho invento, que creem el col·lectiu de hipsters per la independència, de franquistes per la república, de col·leccionistes de taps de cava per la llibertat. Tant fa el motiu que ens trobi, que ens porti a trobar-nos, a reunir-nos i a organitzar-nos. Lo important en el sistema social i econòmic que estem patint és això, el que ells volen, que és que ens atraïn els socialistes, que ens atraïn els sindicats, que ens atraïn els partits que qüestionen l'estatus quo, us organitzem des de la base, perquè d'aquesta manera som imparables. Carrers, institucions, treballem plegades i de tu a tu. S'ha acabat aquest paternalisme de que els dirigents polítics decideixin per tots i totes d'altres i diguin que no han pogut tirar endavant la república perquè hi havia una amenaça de violència i ens volien fer responsables del que ens volien passar. Ells no s'han de fer responsables de nosaltres, nosaltres ja som prou responsables i prou grandets i grandetes totes plegades. I ho van demostrar el 3 d'octubre, ho van demostrar el 8 de novembre, que si una cosa ens sobra és valentia, ganes de treballar, de participar, de decidir, i també ens sobren sindicats grans, però això ja ho parlarem un altre dia. Estem davant d'una conjuntura històrica, com deia abans, i el dia 21 decidim futur o tornar al passat, al passat que saber a quants segles enrere ens envia. Per tant, hem de decidir si el que volem és república social o monarquia autoritària. Decidir si volem un procés constituent per participar i decidir entre tots i totes o volem un tribunal constitucional que es dedica a suspendre i anul·lar les lleis del nostre Parlament. La CUP ho tenim clar. Tant en fa que el proper president o presidenta de la Generalitat se digui Puigdemont, Junqueras, Rovira, Fernández, González o qualsevol altre cognom català. L'únic que ens importa a la CUP i és el compromís que assumim avui aquí i portant tots els dies defensant és que si hi ha una majoria política al Parlament que aposta per la república o pel procés constituent, la CUP estarà allí. Ja sigui, investir el president o la presidenta o entrar al govern si convé. Però ull, si us volen fer entrar al govern per tenir la cartera d'agricultura, la cartera d'educació, amb un sistema autonòmic, l'únic que ens permet és fer una política de pedaços, que no és això, perquè després aquests pedaços ens els legalitzen, i que no ens permet poder avançar com a societat i els drets socials, els drets nacionals, els drets democràtics, amb d'altres que n'incomptin. Farem avui tot al Parlament. Ull, no marxarem del Parlament. Hi ha molta gent més que molt espanyola que està dient aquests dies. De que no voteu a la CUP perquè ja han dit que marxarem del Parlament. No, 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 no marxarem del Parlament. El que farem és que si hi ha algú aquí que no està disposat a sumar el mandat democràtic de 1 d'octubre, el fotrem una patada al cul i el fotrem fora del Parlament perquè tingui les eleccions. I ara acabar el carrer. Així que remenguem-nos perquè ens venen molts dies, no el 21, el 22 o el 23, però molts mesos, el gener, el febrer, el març, de lluita a sobre, de plantar cara a l'Estat, de dir als que estan a dalt de que no es marxin, que vagin en la línia que han decidit. Però allò important, important que hem de tindre clar és que això que estem fent aquests dies ho han demostrat, que no depèn de ningú de fora, només depèn de tots i totes nosaltres, de ningú més. Així, que com diu Roger Fernández, el meu filòsof de capçalera, estan guanyant i estan millor que mai. Visca el poble i visca la guerra!